Els carrers de Terrassa tornaran a viure l'ambient de l'atletisme popular amb la celebració de la 22a edició de la Mitja Marató. Serà el diumenge 23 de gener amb una cursa que recupera el seu format habitual després de la celebració virtual de l'any passat a causa de la pandèmia. Una prueba que se ha convertido ya en una cita que va mucho más allá de lo deportivo para convertirse también en una actividad lúdica y familiar. És un recorregut per tota la ciutat on toquem gairebé tots els barris o quasi tots els barris d'ella. Aquesta és una de les coses, la integració de tots els diferents sectors de la ciutat dintre d'aquest marc que és la Mitja Marató. Aquest dijous s'ha presentat el que serà la 22a edició de la cursa de llarga distància i la 16a de la Sant i Centelles de 5 quilòmetres. Després de la recepció institucional per part de l'Ajuntament, l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa ha revelat el cartell i la samarreta de la present edició. Tal com ja es va començar a fer ara fa 2 anys, el punt neuràlgic tornarà a ser el Parc dels Catalans, que viurà la sortida i l'arribada de les dues curses, a més d'un pas intermig de la Mitja Marató. Jo penso que els corredors disfrutaran, els acompanyants també podran gaudir del Parc dels Catalans, allà passaran 2 vegades la Mitja Marató i 2 vegades la Sant i Centelles més l'arribada. Per tant, allò serà espectacular, no? Aquest any la prova estarà controlada per la Federació Espanyola d'Atletisme. D'aquesta manera, l'organització busca atraure atletes de nivell internacional per donar el màxim de prestigi a la prova terrassenca. Tot plegat sense oblidar l'objectiu prioritari de fomentar la participació popular.